enlloc m'espera, deixa d'anar, espites del camí. Són persones que ja no hi són i que no obstant ens guien amb l'esperit de l'unicorn. Són persones que ja no hi són amb l'esperit de l'unicorn. Mireia, tu ets fita, d'això n'estic segur. Jo hi ha bondat i alegria, el que he sabut de tu. Ens van dir que hi havia unicorns i després ha resultat que no. Però sí que sentim la remor quan algú viu compartint el seu do. Les vides del camí són persones